Durant els mesos de juliol i agost, a la Garriga s'han recollit 6.225 quilos de roba usada, una xifra que gairebé multiplica per 6 els 1.112 quilos que es van recollir durant el mateix període de l'any passat, un increment que coincideix amb l'ampliació del nombre de punts de recollida al municipi. Des del juliol n'hi ha 12, a banda dels 4 que ja existien. El que fem a partir d'aquests 12 contenidors més els 4 que tenim de Dimes és la recollida de roba perquè faci un tractament. Hem de tenir en compte que la roba, el tèxtil, que nosaltres no utilitzem i que va al residu, al rebuig, aquesta roba acaba a altres països que per no utilitzar-la, és a dir, perquè no tenim abocadors especialitzats, per això no. El que fem nosaltres és donar una segona vida a aquesta roba. Durant tot el 2023 es van recollir a la Garriga 26 tones de roba usada, gairebé 1,5 quilos per persona. Segons la directiva europea actual, s'haurien de recollir 2,5 quilos, una xifra que a partir del 2025 augmentarà fins als 4,5. Segons l'Ajuntament, la incorporació de nous punts de recollida vol afavorir precisament que s'arribi a aquesta xifra. La directiva europea, el que ens obliga a tots els ajuntaments, és recollir 4,5 quilos de roba utilitzada de residu tèxtil a partir del 2025, i nosaltres ja estem quasi arribant a aquests números, és a dir, creiem que podem complir amb aquesta directiva europea. És veritat que necessitem ajustos i, per tant, doncs, tindrem en compte aquests ajustos que hem vist durant aquest període de proves, perquè a partir del 2025 aquest sistema s'ha de licitar i, per tant, tots els ajuntaments estarem obligats a licitar la recollida de robes. La roba recollida a través dels nous contenidors forma part del projecte de formació i treball per la inserció laboral de persones en situació o risc d'exclusió social. Un cop al mes, una furgoneta s'instal·la al mercat del dissabte per fer campanya de conscienciació, recollir roba usada i properament vendre roba de segona mà.